El grup Hismetal està format per 5 empreses, dos són del Barcelona Nord i les altres són de l'àrea metropolitana. Una de les activitats més importants per nosaltres i cada vegada més és el contacte amb les empreses i fonamentalment amb les empreses del territori. Nosaltres estem al Barcelonès Nord, bàsicament perquè tots els integrants de Practicaes som de la zona, no? Som de Badalona i de Sant Adrià del Besòs. El que volíem era donar l'abast no només a Santa Coloma, Santa Coloma, Sant Adrià, la part de Badalona, i per això doncs, ens havíem de fer visibles, no? Van creure que innovar la gestió podia ser una manera de tirar endavant. Escolta, obrim finestres, relacionem primer amb l'Ajuntament, segon amb els hospitals de l'entorn i bàsicament amb la població. Com nosaltres som tots de la zona del Barcelonès, jo sóc de Sant Adrià i la Mònica, l'Alfonso i el Cristian són de Badalona, les nostres primeres accions de difusió es van fer en aquesta zona. Podem fer dues coses, o no fer res i esperar que passi això i a veure com acabem, o decidim actuar. En aquests temps de crisi penso que és bo que la gent emprengui. Una de les maneres de poder sobreviure és la col·laboració interempresarial. Volem fer una mica de ciutat i aportar el nostre granet de sorra doncs, emprenent des d'aquí i intentant reactivar l'economia d'alguna manera des de la ciutat. La unió fa la força, està claríssim. Estem parlant d'un territori concret, la interacció pot ser molt ràpida. Creiem que el futur final té que ser una fusió. La proximitat geogràfica, un territori sobre el que actuar, creiem que és una garantia, si no d'èxit, de poder fer les coses millor. Estem amb un nus de municipis i amb un nus de diferents cultures i de diferents nacionalitats. Tenia de ser una activitat arrelada en el territori. Vam dir, bueno, primer començàvem amb Santa Coloma, després amb Sant Adrià, de manera que ara ja tenim els dos municipis molt travats. La paraula clau per nosaltres és la complicitat. Si podem aconseguir que aquesta complicitat es transporti en els altres actors de tota aquesta actuació, podem fer molt per al nostre territori.